Esteu esgotats i només és el primer cap de setmana d'octubre? No us preocupeu, és normal. I tot seguit us proposem tot d'activitats per agafar forces aquest cap de setmana. Tant divendres, dissabte com diumenge es representa a l'Alcavot Chekhov in Love, una obra de teatre que està feta a partir de 3 obres del dramaturg rus. Divendres, a Cal Calissó, podrem gaudir del concert de Jody Cash, que ens presenta el seu quart disc de caire, country i rock. Dissabte al matí, la Cal et convida a una nova edició del Paraulògic, a la 1 a Cal Calissó. I aquest cap de setmana també tindrà lloc la primera producció de la Camerata Castellà d'enguany, que porta per nom Mozart, les 2 últimes simfonies. En aquesta producció de la Camerata Castellà, l'Orquestra de Cambra interpretarà les simfonies número 40 i 41 de Mozart amb la participació especial del director Antoni Ros Marvà. I donem el tret de sortida dels diumenges d'estrena a l'Auditori amb la pel·lícula Los Rose. En aquest film, Olivia Colman i Benedict Cumberbatch interpreten un matrimoni que es veu immers en una guerra domèstica tan ferotge com divertida. Es tracta del remake del clàssic dels anys 80, La Guerra dels Rose. I recordeu, si us vau apuntar a la marxa infantil de regularitat, és aquest diumenge al matí i se surt des d'aquí, des de la plaça del Mirador. Totes aquestes activitats i moltes més a castellavallès.cat/agenda. Apa, adéu!